senyora presidenta. Senyora Armengol, ja que tenim una segona pregunta, té una segona oportunitat de contestar-nos com a president i deixar-se de posar en evidència. Miri, senyora presidenta, la gestió del seu govern pel que fa a la ràdio i televisió pública es dista molt del que ens va prometre. Ja va començar amb el peu girat, canviant una llei consensuada per una llei sense consens per poder-la adaptar a les seves majories parlamentàries. Tot molt coherent i tot molt democràtic. Va prometre un canvi de model, una renovació, però com sempre les seves grans promeses es queden amb molta teoria i poca activitat. 10 mesos després, en les pitjors audiències d'IV3 sobre la seva taula, les pitjors audiències en comparació a les autonòmiques i les pitjors audiències de 10 anys d'IV3, com valora la gestió que s'està fent i els resultats que se n'estan obtenint? Senyora presidenta, una televisió pública sense públic, senyora Armengol. Miri, anem a parlar de dades i després ja considerem si hem de demanar disculpes per res o no. La legislatura anterior va incrementar les audiències d'IV3 en un 50% i en 10 mesos han caigut ja un 50%. Diumenge passat, sense anar més enfora, 3,6% d'audiència, els nous programes no funcionen i s'estan carregant ja també l'audiència del que hauria de ser la columna vertebral de la televisió i de la ràdio, que són els informatius. Tenen puntes d'informatius al voltant del 15%. Els informatius del vespre han reduït a la meitat la seva audiència i el verdader drama passa als caps de setmana. Llavors hem passat d'una audiència d'un 20% d'informatius de cap de setmana a una audiència, senyora Armengol, d'un 5%. Senyora Armengol, què està passant a IV3? Per què els ciutadans li han llevat la confiança a la ràdio i televisió públiques? Quin és aquest model de qualitat que gairebé ningú sintonitza? Parlaven d'imparcialitat. Podem parlar, per exemple, del cas multimèdia, que no ha obert en tots aquests mesos, no ha estat en cap cas en els sumaris. S'imaginen si hagués passat, si la passada legislatura s'hagués minimitzat casos de corrupció, com Arenós, o Mates o Monar? Què haguessin dit vostès? Senyora Armengol, podem demanar disculpes, però la veritat és que els programes que funcionen són els programes que venen de la legislatura anterior. I la manca de capacitat de decisió, i la inèrcia i la paràlisi en què està establerta IV3 ja té també perjudicis reals per les productores d'aquí. Senyora Armengol, deixi de mirar pel retrovisor. Se posi a fer feina per recuperar les audiències que va deixar el Partit Popular. No sigui que en paraules del senyor Manresa, que diu que les audiències no tenen una transcendència mortal, aquestes acabin per matar IV3. I no és això el que volen, no? Gràcies.